El 2015 a Catalunya van morir 261 persones en accidents de trànsit i l'any passat 231. Quina hauria de ser la xifra aquest any? 100, no sé, uns 200... Un 20, un 25%. Home, comparativament, doncs... Jo crec que baixar als 200 seria un gran èxit. Com a mínim hauríem de baixar a la meitat. 100 persones. 150. Si poguéssim arribar a 100... Seria una baixada important. Per sota dels 200. I si jo et digués que només hi hauria 3 morts? 3? Doncs molt poques, la veritat. Exageradament baixa. Serien molt bones notícies. Estaria molt bé. Doncs ara mateix ho veig impossible. No m'ho crec. Ojalà. Seria la millor notícia possible, no? Seria una molt boníssima xifra. Estaria contenta, perquè creuria que són poques. Perfecte. De fàbula. Al·lucinant. Seria una passada. I si fossin aquests 3? Vols que li donem una abraçada al Tete? Una abraçada! Qui són? El meu home i els meus fills. Que no tenia cap nom. La meva dona i els meus fills. Qui seria? Meves amigues. La meva família. Els meus fills. La meva dona i els meus fills. La meva filla i la meva dona. Els meus fills i la meva dona. La meva neta. La meva filla i el meu marit. Ai, no. Aquests noms són els meus nets. La meva germana, em moro. Quina creus que hauria de ser la xifra? La resposta és 0. 0. Tindria que ser 0. 0. 0. 0. El número ideal és el 0. Sempre ha de ser 0. Víctimes, 0. 0. Cap ni una. 0. 0, 0. Tots tenim família. A la carretera, Víctimes 0. Generalitat de Catalunya.